les entitats culturals. Una celebració que, emmarcada dins els diferents actes organitzats al voltant de la Diada de Sant Jordi, amb la intenció de que es converteixi en tradicional durant aquestes dates. L'Ajuntament ha decidit dedicar a totes aquelles entitats i persones que des de diferents perspectives treballen per la salut cultural de la població, esmerçant bona part del seu lleure a col·laborar de forma voluntària i altruista a les diverses activitats que en el decurs de l'any es porten a cap a la nostra vida. Avui tenim la intenció doncs, de reconèixer la trajectòria d'un grup d'escalencs que ja fa una colla d'anys doncs, varen començar a treballar, a combinar el lleure amb aquesta idea que tenien d'estima per l'escala. Espero que l'emoció no m'impedeixi de dir unes paraules. Després vaig conèixer amb ella i el saber que era una dansaire, doncs, que van tenir una afinitat. Tenim un jovent a l'escala que no el coneixeu. Tenim un grup petit, però que val moltes pessetes.